M'agradaria parlar de com el concepte del dret al temps ens pot obrir la porta a noves polítiques públiques i entendre des de diferents àmbits de la cerca quines implicacions pot tenir tot plegat. Gràcies per la invitació, és un plaer estar aquí. Nosaltres som dos en un, per tant farem 10 minuts entre els dos, ¿vale? Del mateix, la mateixa recerca, etc. Jo us parlaré d'una sèrie de premisses teòriques que portem en ment a l'hora d'enfrontar-nos quan fem estudis sobre el temps. Us apuntaré 3 característiques o 3 idees fonamentals per no estendre. La primera d'elles ve d'un sociòleg clàssic, es diu Norbert Elias, i és entendre que el temps és una construcció social. És a dir, que malgrat les nocions que tenim quotidianes sobre el temps és mesurar-lo en termes d'hores, de minuts, etc. i pensar que el temps és una cosa immutable, que portem tots de la mateixa manera al llarg de la història, doncs la realitat no és aquesta. Això és una mesura que és un acord que han pres els humans per comptabilitzar-lo, però a través de la història ni s'ha viscut el temps de la mateixa manera ni podem comptar-lo de la mateixa manera, perquè inclús nosaltres mateixos els temps que podem estar a l'espera d'una consulta del metge és un temps que se'ns pot fer llarguíssim, no? En canvi, quan ho estàs passant molt bé, estàs gaudint i aquest temps s'ha escurçat immediatament i el temps comptat en minuts seria el mateix, no? I això enllaça amb la idea de que el temps té 2 dimensions, una material i una que és simbòlica. Aquesta dimensió material no podríem dir comptabilitzar-la, però una altra és aquesta dimensió simbòlica que està lligada als significats que nosaltres donem al temps, a les vivències que tenim en aquest temps. I tot això, citant a la directora general, tot això no seria possible. La gran majoria d'estudis que s'han fet sobre el temps són entorn d'una perspectiva de gènere, és a dir, el temps ens serveix perquè fa emergir una sèrie d'activitats, de tasques, etc., que fan les dones que si no utilitzaren el temps per mesurar-les quedarien invisibilitzades. I sense perspectiva de gènere pràcticament no tindríem estudis sobre el temps. Els estudis serien molt minsos o no mesurarien ben bé aquella realitat que podem veure. I en relació a aquestes 2 idees, el que ens trobem també és que estudiem el temps que és un tema relativament novedós en la sociologia i moltes vegades són d'autors d'aquells temes clàssics o aquelles disciplines que són més clàssiques com són les del treball. Quan nosaltres venim del món del treball, generalment el temps ha estat organitzat. L'organització social del temps ha estat basada en l'organització laboral del temps. Llavors nosaltres som deutors d'aquesta lògica laboral a l'hora d'organitzar la nostra vida. De tal manera que qualsevol persona que li preguntes a quina hora entra a treballar, a quina hora surt de treballar, quantes hores fa, si ha fet hores extres, si treballa caps de setmana, si treballa torns de nit, etc., ho té molt interioritzat i és capaç de dir-ho, verbalitzar-ho, mesurar-ho, tindre un discurs al voltant d'aquest. Però si nosaltres podem parlar d'altres treballs, altres tasques imprescindibles per la reproducció de la vida, com són el treball domèstic i el treball de cura, la gent no tenim interioritzat aquest temps, no el tenim pautat, no el tenim pensat, no tenim, fem les activitats, però moltes vegades nosaltres mateixos no li donem ni la quantitat de valor que té, ni el valor social, ni el plasment de la mateixa manera, i ens resulta molt difícil poder comptabilitzar-lo. Les enquestes d'usos al temps és l'eina fonamental perquè podem mirar aquestes desigualtats, però aquestes tenen pegues precisament perquè com a societat no hem interioritzat el temps com una mesura per mesurar allò que va més al marge de lo que seria el temps en l'àmbit laboral. D'aquestes limitacions i reptes que representa seguirà la meva companya Sara Moreno explicant-nos. Gràcies. Bé, també donar les gràcies per haver-nos convidat avui a participar d'aquesta taula rodona, un plaer, i compartir i escoltar-nos a veure com anem avançant. Segueixo el fil on t'has del Vicent, davant de la pregunta de com mesurem el temps, que és una mica la que ens feien, i partint d'aquestes 3 premisses teòriques, com amb el Vicent ens enumerava, com això es tradueix des d'un punt de vista metodològic. Aleshores, també com per estructurar 3 idees del discurs, parlar de quina és la proposta, parlar dels límits de la proposta i parlar dels reptes. Aleshores, si partim d'aquestes 3 premisses teòriques,
del temps com a construcció social, aquesta doble dimensió del temps i la lògica productiva que ha condicionat molt la seva mesura, quan ens plantegem com podem mesurar el temps, doncs el primer que surt sobre la taula, almenys des de les ciències socials, és que cal una aproximació metodològica mixta. I això és tan senzill com que el que és tan interessant saber a què dediquem les 24 hores del dia, quines activitats fem, com usem i distribuïm el nostre temps, com el significat i valor que estem donant a allò que fem. I això ens requereix utilitzar tècniques quantitatives, i aquí, com deia el Vicent, l'eina per excel·lència és els diaris d'ús del temps, l'enquesta d'ús del temps, per excel·lència perquè malgrat que té algunes limitacions, que després enumeraré molt ràpidament, sí que és una eina que comptem, que està harmonitzada i que ens permet o té molta potencialitat per poder objectivar aquestes 24 hores del dia, tinguent en compte la posició que ocupem socialment, és a dir, gènere, classe social, nivell d'estudis, origen, edat, etc. Recordem que els usos del temps són un excel·lent indicador de les desigualtats socials, i això és un valor que ens ofereix poder captar les enquestes d'ús del temps. Aleshores, podem fer aquesta aproximació objectiva, intentant objectivar aquesta realitat de manera harmonitzada que ens permet la comparació. Ens permet la comparació al llarg del temps, per tant podem veure si hi ha hagut canvis, si hi ha hagut continuïtat, ens permet fer comparacions territorials i ens permet fer comparacions des del punt de vista de l'estructura social. Per tant, l'aproximació metodològica mixta comença o necessita aquesta capacitat de poder objectivar la realitat, però l'hem de complementar inevitablement amb aproximacions més qualitatives. Per què? Doncs precisament per això que comentàvem, perquè el dia té 24 hores per totes les persones, però el valor d'allò que fem, el significat que li donem i multitud de subjectivitats i percepcions no les podem captar en les enquestes i les hem de poder captar d'alguna manera, i aquí les tècniques qualitatives és el que ens permet poder captar tota la potencialitat del valor hermenèutic, diguéssim, que té els usos del temps i tot el que és la distribució, repartiment dels treballs al voltant del temps. Per tant, la proposta sempre és una aproximació metodològica mixta, combinant les tècniques quantitatives amb les tècniques qualitatives. Aquesta és la proposta d'ideals. Aquesta proposta d'ideals es troba amb els límits, i és obvi que n'hi ha, i també cal, per poder fer bona recerca, ser conscient d'aquests límits per veure com es poden anar superant. Tenim límits d'entrada tècnics amb les enquestes d'usos del temps. Un límit tècnic i si voleu, direm tècnic, és el cost que tenen. Tenen un cost molt elevat i això ens explica el perquè d'aquesta manca de periodicitat, almenys en el nostre context més proper, de perquè no hem estat capaces de fer 3 onades seguides amb una periodicitat més o menys igual. Implica un cost econòmic important, però també implica un desplegament de recursos humans important, un formar les persones enquestadores, és a dir, tot un requeriment tècnic per fer un bon treball de camp, perquè necessitem tenir una garantia que hem captat i hem recollit la dada de les maneres o de la manera amb més garanties possible. Per tant, això és una limitació, és purament una limitació tècnica, o és una limitació tècnica amb tot el que comporta de decisions polítiques al darrere, però és una limitació amb la qual hem de comptar, i que explica per què a dia d'avui comptem amb 2 onades, una 2002-2003 i una 2009-2010, i encara s'està coent i començant la tercera onada, però encara no la tenim. Per tant, aquesta potencialitat de les dades quanti per poder fer anàlisis longitudinals de com evolucionem es queda limitada quan no tenim onades periòdiques. Tenim una altra limitació amb les dades quantitatives, que és més de caràcter epistemològic, que és la dificultat de poder objectivar o captar tot allò que no passa en el pla lineal de la lògica productiva. La simultaneïtat, la sincronia, el principi de no consciència, és a dir, imagino que totes les persones que esteu aquí sabeu com funcionen els diaris temps, que és el material de recollida, l'instrument de recollida de la informació dels usos del temps. Si jo no soc conscient que estic cuinant i cuidant una criatura de 2 anys, només posaré que estic cuinant i no posaré que estic cuidant la criatura de 2 anys. Per tant, estic invisibilitzant una realitat, aquell treball que estic fent, i estic anul·lant la sincronia a la meva vida quotidiana. Això és un problema. El principi de no consciència, la naturalització de moltes de les activitats que no hi ha manera que ho puguin captar les enquestes del diari temps. Sabem que hi ha aquesta limitació i es tracta de poder fer recerca sapent que hi ha aquesta limitació i anar a les tècniques qualitatives per fer aflorar aquestes limitacions i poder-les compensar. Aquest és el perquè d'aquesta mirada mixta. Què passa?
amb les dificultats de captar sincronies, simultanietats, activitats que naturalitzem, ritmes, intensitats, la intensitat amb la qual fem una activitat pot variar molt i això no s'ho capta, tenim el recurs de les tècniques qualitatives, però també tenen la seva limitació. Quines estratègies d'interrogació o quines estratègies de dinàmica de grups fem quan fem dinàmiques o grups de discussió o entrevistes en profunditat perquè les persones ens puguin explicar com utilitzen el temps, com el distribueixen, quin significat hi donen sense que nosaltres els imposem programàtica. I us explicaré de manera molt ràpida i gràfica amb un exemple. Nosaltres venim de fer ara un treball de camp de grups de discussió i un dels temes que trèiem en el grup de discussió per veure si hi havia un consens era què opinaven de la setmana laboral de 4 dies. Poses un tema en el qual fàcilment d'entrada, i si no hi ha un context, tothom hi serà favorable. Aleshores es pot crear un consens o una realitat que si no portes bé la contextualització d'aquella temàtica et pot captar una realitat més qualitativa que potser amb més informació aniria per un altre cantó. O començàvem el tipus de discussió demanant que ens diguessin quines tasques domèstiques no els agradava fer. O quan comences grups de discussió molt sovint i treus el tema del treball domèstic, especialment en els homes, tothom fa treball domèstic. O sigui, hi ha el risc d'imposar certa problemàtica, quan treus un tema que tothom s'apunti al carro del tema que es tret. Això és una limitació amb la qual també, quan es posen a pràctica les tècniques qualitatives, s'han de tenir en compte i s'ha de saber després analitzar la dada amb totes les reserves que pot haver suposat el context que ha generat aquell consens en un grup de discussió. I acabo aquí 2 minutets. Sí? Vale. De limitacions també volia fer esment, perquè és que venim, que estem immerses en aquesta recerca i ens anem trobant pel camí, altres tècniques o altres enquestes quantitatives que ens aporten dades sobre usos del temps però que també tenen les seves limitacions, que això no vol dir que haguem de deixar de fer recerca, sinó simplement que n'hem de ser conscients perquè quan anem a analitzar les dades tinguem molt present quin és el context de generació d'aquella dada. Abans la Núria parlava de l'ESCA, de l'enquesta de salut de Catalunya, que nosaltres, a l'espera de tenir l'enquesta d'usos del temps, hem començat a explotar. Té moltes potencialitats i virtuts, perquè és periòdica, perquè té sèries acumulades anualment al llarg del temps i té 5 preguntes que ens serveixen per poder analitzar què passa amb el temps que es dedica al treball domèstic en dies laborables o en cap de setmana. Fets les primeres anàlisis, ens surten coses que potser no són contraintuitives amb el que nosaltres venim de coneixement acumulat. Algunes fluctuacions en el temps que de cop i volta ens sorprenen una mica. Hem de tenir el context de com s'ha interrogat i s'ha preguntat, perquè a vegades una davallada en picada del temps que dediquem al treball domèstic no t'està recollint un retrat exacte de què ha passat a la realitat, sinó el context d'interrogació et pot portar a donar alguns elements interrogatius que el que tu veus així en un gràfic potser resulta que és així. Aleshores, aquestes limitacions, conèixer i tenir accés a la cuina va molt bé per saber quines dades estem analitzant i quins factors ens poden explicar part d'aquestes dades. Davant de tot això, davant d'aquesta proposta de la metodologia mixta, davant d'aquestes limitacions que estan implícites en les tècniques, doncs nosaltres ens dibuixem diversos reptes des d'un punt de vista de la investigació i des de la sociologia, que és el que nosaltres sabem fer i ens mirem tota aquesta qüestió, de coses que ens han anat a partir de resultats que hem anat trobant o intuïcions que hem anat captant a mesura que anàvem fent recerca. Aleshores hi ha un primer repte genèric que és millorar al màxim i sempre que sigui possible la recollida de dades, per tal que sigui més fidedigna a la realitat com sigui possible. I això, les tècniques, cada una d'elles té les seves limitacions. Ara bé, com a reptes, des d'un punt de vista de com generem el coneixement i com interpretem aquest coneixement, hi ha un primer repte que és poder quantitativament fer un salt i captar la sincronia, captar la simultaneïtat i intentar fer emergir al màxim totes aquelles activitats que al llarg del dia s'hi dedica temps, sigui amb simultaneïtat amb una altra activitat o sense simultaneïtat amb una altra activitat. I aquí penso que hi ha propostes interessants a nivell de com recollir la informació en els diaris temps que poden ajudar. Dins de la lògica quantitativa ens ha sorgit un altre repte que nosaltres no hem resolt bé a dia d'avui, però que el volem compartir també per a veure si podem anar-hi pensant plegades, que és que a través dels grups de discussió que venim fent sobre usos del temps i sobre com distribuïm i utilitzem el temps, ens surt i captem una intuïció de que cada vegada més la gestió del temps es percep de manera individualitzada.
en un context de creixent individualització de la societat, la sensació, la percepció, la intuïció que la ciutadania en general pensa que té control sobre el seu temps, malgrat que després hi hagi demandes d'en falta temps, però les decisions les acabo prenent jo com a persona a títol individual, planegen aquests grups de discussió. Nosaltres apuntem que és una falsa sensació, perquè precisament si diem que els usos del temps els hem d'entendre en funció de la situació que ocupem a l'estructura social, diguéssim, control, capacitat de decidir què fem amb el nostre temps és molt limitada. Aquesta creixent individualització en la percepció de la gestió del temps s'hauria de poder d'alguna manera captar amb el diari temps. És a dir, hem de pensar-hi, però hauria d'haver d'alguna manera, com a mínim ens ho plantegem com un repte metodològic, de com poder tenir més informació sobre la sensació de control o no a l'hora de prendre les decisions al llarg del dia, aquestes 24 hores del dia. Un altre element, i amb això ja acabo, queden dos reptes, que ens apareix molt clarament com a repte de com mesurem el temps en sentit ampli d'aquesta doble dimensió, és les contradiccions que es donen entre allò que diem que fem i el que fem realment, entre el discurs i la pràctica. I això és per nosaltres, diguéssim, un dels nuclis i un dels elements més imprescindibles de poder captar sociològicament, perquè els discursos políticament correctes, perquè ens entenguem, els anem aprenent, perquè si alguna cosa hem fet en els 30 o quasi anys que portem de polítiques d'igualtat és sensibilitzar la població. I malgrat les onades de contrafeminisme que tenim, el discurs políticament correcte i el que cal es va reproduint, i això molt sovint apareix, però clar, no acaba quadrant massa els discursos amb les realitats. Aquestes contradiccions hem de millorar, com les captem, hem de millorar la capacitat de poder-les captar tant quantitativament com qualitativament. I d'aquí se'n deriva un altre repte, que és el repte dels conflictes que genera la gestió del temps, intentant superar aquesta mirada més individualista, més com quasi de consumidor. A vegades fèiem el paral·lelisme, sembla que les persones ens parlen com a consumidores del seu propi temps i que tenen aquesta capacitat de decisió. Si partim de la hipòtesi que hi ha poc marge, perquè hi ha tota una sèrie de factors socials que ens condicionen molt, és lògic pensar que la gestió del temps comporta conflictes. I com captem aquests conflictes? Perquè aquests conflictes no sempre són explícits. Com els captem dins de les llars, quan hi ha relacions o vincles familiars, però quan no hi ha vincles familiars, en l'àmbit laboral, en un àmbit associatiu, en un àmbit de militàncies polítiques. Aquí s'ha fet molta recerca que intenta mesurar com es distribueix el temps, per exemple, en els partits polítics, i la segregació de tasques i responsabilitats que hi ha en els partits polítics en funció del temps que s'hi dedica. Tot això ho hem de poder captar i són relacions de poder que porten conflictes implícits. I és aquí on pensem que hi ha el tercer repte que volem compartir. Gràcies, David. Intentaré fer una mica d'evolució històrica per veure que possiblement hi ha tres alternatives. És un dret humà emergent, és un dret que s'ha de transversalitzar en tots els drets, o com heu dit abans, que és un dret de drets. Però fem una mica de memòria, una mica de construcció dels drets humans. Aquests drets humans emergents apareix sobretot a Monterrey 2007, que es fa la Declaració Universal de Drets Humans Emergents, que no recull el dret al temps, però no vol dir que no estigui perquè és un text obert. Però si anem tu plantejaves abans, Núria, és que l'article 24 de la Declaració Universal dels Drets Humans recull, però està molt vinculat al 23, que és el temps del treball, el 23, i l'article 24, el temps productiu. Per tant, el que hem de veure és com ha anat evolucionant i on som ara. Però, en primer lloc, hi ha 4 etapes clàssiques de l'evolució o la consolidació dels drets humans. La primera és la positivació, és a dir, no sempre hem tingut drets, sinó que eren uns privilegis que es van transformar en drets. Privilegis que vol dir que es concedeixen de forma graciable per l'administració i, per tant, es retiren quan es volen. Recordeu això de privilegis que es transformen en drets perquè acabarem aquesta frase. Privilegis que es transformen en dret, i així va ser el primer pas. Però qui ho va aconseguir? Les elits que van poder enfrontar-se a l'administració per aconseguir aquests pocs drets. Per tant, parlem de pocs drets per poques persones. Una segona etapa és de generalització. El conjunt de la ciutadania, veient que les elits tenien drets, també van reivindicar aquests drets. Per tant, parlaríem de pocs drets per moltes persones. Tercera etapa
seria una etapa d'internacionalització, és quan situem aquí a l'article 23 i a l'article 24 de la Declaració Universal dels Drets Humans, que aquest any celebrem el 75è aniversari, però és ben curiós que quan vas a buscar anàlisis de l'article 24 tot està relacionat amb el treball. Per tant, aquest temps productiu. Una quarta etapa seria una etapa d'especificació. Hi ha determinats col·lectius, i per això dèiem les desigualtats dintre la nostra societat, que requereixen una protecció especial i, per tant, tenen més protecció que la resta. I aquí ens quedem quan analitzem el tema dels drets humans. Jo crec que ara hauríem d'entrar a una cinquena etapa, i és aquesta etapa que diríem drets humans emergents, que és la revolució en matèria de drets humans, la interacció en matèria de drets humans i també la incorporació de la perspectiva interseccional en matèria de drets humans. Què vol dir això? Vol dir que no podem, i per això està molt bé el títol d'una qüestió de drets, no podem ser especialistes sense ser generalistes. I en matèria de drets humans ens hem convertit en això. Analitzem els drets de forma aïllada. I el que hem de fer és interconnectar els drets. Un exemple, la pandèmia i el confinament van tocar un dret, que era el dret a la mobilitat. Per tant, es va restringir la mobilitat, però va acabar afectant el dret a l'educació, el dret a l'assistència sanitària, el dret al treball, a multitud de drets, perquè hem de veure com els drets interactuen entre ells. I això és important tenir-ho en compte de cara a formular aquest dret humà al temps o el dret al temps. I sobretot vinculat amb dos drets que jo crec que estem parlant de drets humans de proximitat i dret a la ciutat. I hem de jugar amb això. Per què hem de jugar amb això? Perquè si abans de la pandèmia ens haguéssim plantejat quina definició donaríem dels drets humans, diríem necessitats bàsiques o aspiracions legítimes inherents a les persones, a totes les persones que estan al nostre territori, que han de ser cobertes per aquí, per l'administració, per garantir el dret a una vida digna de ser viscuda. Això abans de la pandèmia. Després de la pandèmia, una definició, necessitats bàsiques, aspiracions legítimes inherents a totes les persones que han de ser garantits, han de ser coberts per garantir el dret a una vida digna de ser viscuda. No ens ha canviat la definició. El que sí que ens ha posat davant del mirall determinades coses que no apareixien. I això ho ha reflectit aquesta formulació del dret al temps. Anem ara a aquesta etapa, aquesta cinquena etapa que jo diria d'interacció, interseccionalitat, que és el concepte de drets humans emergents. És un espai de denúncia, és la reivindicació d'actors globals que no havien sigut tingut en compte mai. I per tant, com a espai de denúncia és una renovació del discurs en matèria de drets humans. Aquesta renovació del discurs, el que hem de tenir en compte és que acaba ja amb les divisions que hi havia en matèria de drets humans, drets civils i polítics, drets econòmics, socials i culturals, el dret al temps és per dos drets, però també aquí és important insistir que els drets humans emergents tenen una triple dimensió. La dimensió que tothom coneix i associa són nous drets. Nous drets el dret a la mort digna, s'ha de tenir temps per morir dignament, el dret a l'accés a internet, el dret a la renda bàsica, molt associat al dret a la renda bàsica amb el dret al temps, el dret a l'accés a internet. Aquests són els nous drets i és una primera dimensió, però hi ha una segona dimensió que és reinterpretar els drets existents en el 48 adaptats a la realitat del segle XXI. Per tant, aquí encaixa perfectament el dret al temps, però no com un dret individual, sinó un dret de forma transversal o un dret de drets. I la tercera dimensió és incorporar en el debat dels drets humans, dels nous drets o la reformulació, a col·lectius que mai havien estat tinguts en compte. Estem parlant, per exemple, de les dones migrades i el dret a la cura. És no només, com sempre s'ha fet, fer drets perquè protegeixin a determinats col·lectius, sinó incorporar aquests col·lectius en el debat. Per tant, aquí l'alternativa que se'ns planteja és la triple. Podem escollir o un dret al temps de caràcter individual o un dret que s'ha de transversalitzar en tots els drets, en l'educació, en l'habitatge, en l'alimentació, en el treball, o un dret de drets, com pot ser el dret de participació, per exemple. Però si anem a les interaccions, el dret humans emergents incorpora moltes interaccions en matèria de drets humans. Jo us destacaré 5 possibles interaccions. Una és clar, els juristes moltes vegades ens teniu una mica de por, perquè parlem un llenguatge que ningú ens entén, però són necessaris moltes vegades, però també són necessaris per fer veure que el dret no és només la norma,
Moltes vegades des del positivisme analitzem el dret com una norma i ja està, no. Quan estem parlant, i ho dèieu vosaltres abans, quan estem parlant del dret al temps i la possible formulació jurídica d'aquest dret al temps, hem de veure que primer ha sigut un valor, ha sigut la societat que ha creat aquesta necessitat. Per tant, plantegem una concepció tridimensional del dret, social, axiològica i jurídica. Jo crec que el dret al temps hauria de tenir aquestes tres concepcions. Després l'altra és el tema de què hem fet amb dret. Hem separat el que és el públic i què és el privat. I les dues grans divisions avui en dia en matèria de dret és dret públic i dret privat. No podem separar, i més parlant de drets humans, i si el dret al temps és un dret humà, no podem dir només en l'àmbit públic, sinó en l'àmbit privat. El dret al temps, perquè si no ens quedaríem només en allò que passa en l'espai públic, i vosaltres esteu reivindicant no només a l'espai públic, sinó el que està passant a les cases. Per tant, acabem amb la interacció és no separar públic i privat. La tercera interacció és, anem a formular aquest dret. No és fàcil formular-lo, però hem de veure que tots els drets tenen 6 dimensions. És a dir, perquè realment existeixi un dret, ha de tenir 6 dimensions. Ha de ser disponible, ha de ser accessible, ha de ser acceptable, ha de ser de qualitat, ha de tenir participació ciutadana i també ha de ser sostenible en el temps. Per tant, si volem configurar el dret al temps, hem de tenir en compte aquestes 6 dimensions. Bàsicament per què? Ja ho fareu a terra vosaltres, que en sabeu més d'això, però bàsicament per què? Perquè si ja falla una dimensió és quan podem començar a mobilitzar-nos. La tercera interacció, clar, és que aquesta proposta d'un dret al temps no és una proposta... Em vaig tapar el so, de la patata. A veure, una apagada... Ara? Ara sí, perfecte. No és una proposta que és una proposta que costa diners. Que costa diners, garantir el dret al temps no és una cosa que no és cara. I el que ens hem començat a plantejar és què fem? Els drets humans tots són cars, però el que hem de fer és veure que la implementació de drets humans no es pot fer en funció dels costos. No mercantilitzem tot. I si volem formular el dret al temps com un dret humà, el que hem de veure és que s'ha d'implementar en funció de la necessitat, no en funció dels costos. Per què? Perquè podem caure en el parany de dir implementarem aquelles mesures que siguin menys costoses. No, hem d'implementar aquelles mesures que siguin més necessàries per corregir les desigualtats de la societat. I l'última interacció, i acabaré com començo, és molt bé, parlem del dret al temps, però i del deure al temps? Perquè és que moltes vegades ens quedem amb un dret i ens oblidem dels deures. El que hem de veure, bàsicament, per què? Perquè si el dret al temps, i ara exerciré de jurista, el contingut jurídic del dret al temps és el bé jurídic protegit, que és el temps, per tant el dret al temps és el temps. Aquí em quedo i qui està obligat a garantir això? El contingut jurídic del dret al temps és algú que està obligat a garantir aquest bé jurídic. Les administracions han de tenir un paper rellevant. Per què? Perquè si no formularem el dret al temps i ho farem un privilegi que ho concedeix i ho retira quan vol l'administració. No. Ha d'existir el dret al temps i el deure de cobrir aquest bé jurídic per part de les administracions. I una mica és aquest debat que incorporen el concepte de drets humans emergents, que és una revolució en matèria de drets humans i és canviar els plantejaments en matèria de drets humans. És tenir altres visions. Sobretot per què? Perquè si no ens quedem una visió molt vertical. L'administració i la ciutadania. Quan estem parlant de drets humans hem de començar a parlar titular d'obligacions, l'administració, titular de drets, la ciutadania, però titular de responsabilitats també la ciutadania. És a dir, la formulació del dret al temps, la ciutadania, els pares, mares, famílies, escoles, sindicats, esglésies, han de tenir un paper determinat com a titular de responsabilitats. Jo us agraeixo perquè no havia tingut temps fins ara per reflexionar sobre el dret al temps i m'ha servit per reflexionar. Moltes gràcies, Núria, endavant. Molt bé, doncs, moltes gràcies també per convidar-me i per facilitar la possibilitat de trobar-nos persones que estem a Catalunya i estem fent recerca sobre el temps. I penso que tots se'ns dibuixa un somriure quan ens hem trobat de dir ui, sí, ens vam veure ja fa temps i ara ens tornem a trobar. Penso que és molt interessant perquè, de comptes,
cadascú des d'òptiques diferents, però estem treballant en una mateixa direcció, en la possibilitat de potenciar el millor ús possible del temps en la nostra societat. Per part del grup al que jo represento, d'usos del temps de la Universitat de Barcelona, nosaltres treballem sempre pensant en el benestar de la persona, benestar subjectiu o benestar psicosocial. I aquesta recerca, vista des dels dos tòpics que se m'ha demanat que abordi, que seria el dret al temps i el dret a la salut, doncs nosaltres ho desenvolupem, aquesta recerca la desenvolupem considerant el temps des d'una dimensió quantitativa i des de la dimensió del contingut. Pel que fa a la dimensió quantitativa entenem doncs, el temps, allò que registrem, allò que subjectivament registrem o allò que a nivell social hem convingut en dir això és una hora o això és mitja hora. I també en aquesta vessant més quantitativa ens interessa la qualitat d'aquest temps. És a dir, no és el mateix tenir 2 hores fraccionades en 20 minuts i al llarg del dia, sinó o tenir 2 hores concentrades de 5 a 7 de la tarda. Llavors, des d'una vessant quantitativa i relacionada amb el benestar ens interessa aquesta dimensió, i pel que fa referència al contingut ens interessa l'ús millor, el més òptim que es fa d'aquest temps. Què vol dir això? Aquí bàsicament diria que ens preocupa aquells problemes que es donen en un mal ús del temps o un no saber fer ús del temps. Per exemple, ens trobem que hi ha persones, sobretot persones grans, que tenen un problema de no saber què fer amb el seu temps. Això és molt greu. A vegades pensem, ostres, tinc moltes coses a fer i tinc un problema de temps, però també és un problema de temps quan jo no sé què fer en el meu temps. I en el cas de les persones grans és una bastant constant que ens ho trobem i, evidentment, aquest no saber què fer amb el meu temps em porta a anar al metge, a ser tractada farmacològicament o, en fi, comença aquí una deriva que possiblement, si li prestessin més atenció, podríem guanyar a que les persones grans tinguessin una millor qualitat de vida i que aquest procés d'envelliment, almenys el psicològic, doncs frenar-lo amb donar-li un contingut a aquestes tantes hores que tenen les persones grans i que acaben veient la televisió, dormint o no fent senzillament res. Per l'altra part també, a nivell de contingut, és un problema tot el que siguin addiccions, que aquí és un gran problema, addiccions des del que pot ser addicció a internet o addicció a l'esport. Vull dir, l'esport d'entrada ens sembla una activitat molt sana, tot pot ser molt sant, però clar, quan hi ha una addicció, i que l'esport no pot ser a la literatura o allò que es fa de manera monogràfica. Això també és un problema i aquí, des de la nostra perspectiva de treballar i de tractar problemes socials, aquests serien 2 grans tòpics en els que treballem. A nivell metodològic, no em repetiré, perquè anava a entrar una miqueta en el que seria els diaris de temps, però no entraré, només dir que nosaltres, des de la perspectiva psicosocial, agafem els diaris de temps, però els hem convertit o els hem adaptat a tot allò que ens interessa investigar. És a dir, a partir del que les persones registren en el diari de temps, a partir d'aquí nosaltres fem un seguit de preguntes de manera seqüencial per acabar d'obtenir informació respecte a la satisfacció, la llibertat o el que sigui de les activitats que fan. Bé, tota la recerca que nosaltres hem desenvolupat, i ara vaig cap a on estem en aquest moment, portem anys treballant, unes 3 dècades treballant en el tema dels usos del temps, i per fer una petita pinzellada, al principi semblàvem una miqueta extraterrestres.
parlant del temps, però perquè quin problema des de la psicologia, quin problema hi ha en el temps? El problema és la delinqüència, els problemes, però el temps, l'oci, però perquè tens que estudiar això, no té cap mena d'interès. Al dia a dia no, per tant penso que a vegades ens sembla que avancem poc en el que són polítiques de temps o sensibilització, però jo almenys doncs trobo que a poc, però anem avançant. Ja ningú s'estranya que diem no, em dedico o el meu àmbit de recerca és els usos del temps, l'oci o els drets a tenir temps. Abans doncs sí que això semblava que havia anat una miqueta a l'olla. Bé, dit això, nosaltres actualment arrel de les recerques que hem desenvolupat apunto 2 temes en els que estem treballant i que estan recolzats per projectes de recerca que tenen un finançament. Un és la potenciació de l'autoregulació en els usos del temps, és a dir, l'habilitat o la capacitació de les persones per acabar tenint elles un domini del temps, d'allò que fan, d'allò que volen arribar a fer o a ser invertint el temps. Òbviament nosaltres ho tractem o ens centrem més en la formació i la potenciació de la persona, però sense oblidar que hi ha algun entorn que pot facilitar-lo o pot inhibir-lo. Si es potencia l'autonomia, doncs tenim un perfil de persones en un nivell o unes característiques d'autoregulació. I si tenim un entorn que és molt controlador, doncs veurem que l'autonomia l'autoregulació no acaba de tirar. A part, en aquesta recerca, l'objectiu final és elaborar una guia de bones pràctiques per potenciar l'autoregulació. Aquest estudi l'estem fent amb adolescents perquè també aquí veiem que hi ha una gran demanda de joves que poden anar per un problema de manca de concentració, d'angoixa i van al psicòleg, però al darrere un dels grans problemes que tenen és que no saben autorregular-se el temps, perquè s'enganxen a internet, a jocs, el que sigui, però hi ha un problema que deriva d'usos del temps. Per altra part, estem en una altra recerca en la que és un projecte europeu en aquest cas i que estudia l'impacte de la digitalització en la vida de les persones i en les percepcions del temps. En la qual aquí estem treballant amb diferents metodologies, és un estudi que té 4 paquets de treball, uns que són més de caràcter més qualitatiu, i aquest primer paquet ja l'hem desenvolupat, i ara faré algun comentari d'alguns resultats, i després n'hi ha altres tots que fem la combinació de metodologies mixtes i acabem fins i tot amb un registre de caràcter fisiològic. I apuntem una miqueta a l'experimentació per ajudar a donar validesa a algunes de les dades que recollim. Si ho aconseguim o no, perquè aquesta fase és més innovadora i no tenim antecedents i per tant és una aposta una miqueta arriscada, però pensem que sí que pot ser, només que hi hagi 4 dades que ens resultin, pensem que és un avanç molt important. Respecte a aquesta recerca i pensant en el dret, el temps i el dret a la salut, apunto algun resultat que sembla més significatiu. Com us deia, en aquesta primera fase hem fet un treball de camp que són entrevistes i aquí que hem trobat sobre les experiències i les valoracions que fan les persones respecte a la digitalització i aquest entreteniment digital. Doncs una dada significativa és que hem trobat que el col·lectiu LGTBI és o valora la xarxa de la digitalització com a element de facilitació de la seva cerca o
trobada identitària. És a dir, aquestes persones, trobem que en aquest col·lectiu, valoren de manera molt accentuada el seu primer contacte i el seu primer descobriment de gènere a través de les xarxes socials. Cosa que persones que avui en dia ja tenen una certa edat es plantegen o arriben a la conclusió de dir què hagués sigut de mi, com estaria jo ara si no hagués tingut aquest descobriment a través de les xarxes. Perquè podia tenir uns pares que eren controladors o una família controlador, una família més oberta, però és un descobriment que jo havia de fer jo sol o jo sola. I per tant la digitalització, el món digital m'ho ha permès. Creiem que aquesta és una dada molt significativa perquè en el fons el que ens està dient és que aquest entreteniment digital el que ha portat és un benestar i una potenciació de la llibertat d'aquestes persones que d'altra manera no ho haguessin descobert. Bé, no sé com vaig de temps. Havíem d'anar acabant. Vaig acabant. Bé, en qualsevol cas, comentar-vos que com tots, crec que tots aquí coincidirem, quan fem un tipus d'estudis en el que utilitzem els diaris, acumulem moltíssimes dades i que a vegades, curiosament, el que ens falta temps és temps per explotar totes aquestes dades, perquè recollim molta informació. Doncs, si els sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Vicenç, Sara, Núria, David, per haver-nos acompanyat.